Hola, bona tarda. Jo sóc la Cèlia Arnau, sóc una de les encausades de Som 27 i més. I bé, avui intentarem explicar-vos una mica el per què de, bueno, de que nosaltres realment estiguem encausades a dia d'avui i com tenim el procés en aquest moment. Bé, primer començaré jo explicant-vos una mica, després parlarà la Marta com a representant de la CGT i l'Edgar Fernández de la CUP de Reus. Bé, d'entrada vull donar les gràcies, sobretot a les que esteu aquí darrere, per venir. Bé, ens remuntem. Ara nosaltres estem denunciades, 27 persones. Som 25 estudiants, un professor i una persona d'administració i serveis, per una tancada que es va produir el 2013 al rectorat de la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquesta tancada el que demanàvem és que es posessin en pràctica les mocions que s'havien aprovat democràticament al claustre. Algunes d'aquestes mocions, per exemple, eren tan simples com que el rector es posicionés en contra de la pujada de taxes, que hi hagués una transparència econòmica en un moment de crisi en la qual moltes persones no poden estudiar, que es canviessin les ponderacions de vot a l'hora d'escollir el rector, o que hi hagués una franja horària en la qual els estudiants no tinguéssim classe i ens poguéssim organitzar pel que nosaltres creguéssim. Prèvies a aquestes eleccions, prèvia a la tancada, el 2012 hi van haver les eleccions a rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, en les quals va guanyar amb un 70% dels vots Pere Solà, que era el representant de la nova autònoma, la candidatura que estava majoritàriament recolzada per sindicats i per estudiants. A causa de com funcionen les ponderacions de vot de l'autònoma, aquesta candidatura, la més votada, no va succeir i qui va passar a ser rector va ser Ferran Sancho. Durant aquestes eleccions ja hi havia una batalla per la legitimitat dels estudiants, qui tenia dret a representar els estudiants de la Universitat Autònoma. L'equip de govern del Ferran Sancho i la Sílvia Carrasco, vicerrectora en aquell moment, tenien un seguit d'estudiants que formaven part del CEUAP. Són estudiants becats i escollits a dit per aquesta gent. En canvi, a l'Autònoma hi ha unes assemblees de facultat que nosaltres consideràvem la real representació de l'estudiantat. Tot i aquest intent de criminalització i totes les denúncies que s'estan interposant, els sindicats alternatius continuen sent majoria als comitès d'empresa i la majoria d'estudiants que hi ha al claustre no formen part del CEUAP sinó de les assemblees. Bé, ara mateix en aquest punt del procés ens trobem en què la Fiscalia ens demana entre 11 i 14 anys de presó a cadascuna de nosaltres, més 9.500 euros de multa a banda de la responsabilitat civil que demana l'autònoma. Aquesta responsabilitat civil actualment és d'11.000 euros. L'equip de govern anterior, del Ferran Sancho i de la Sílvia Carrasco, demanava 385.000 euros com a responsabilitat civil. El govern actual ha demanat que siguin 11.000 en lloc d'aquests 385.000 i el jutge ho ha acceptat. Això demostra que tot aquest entramat és un muntatge polític, diguem-li com vulguem, en contra nostre, que no té cap sentit. De 385.000 a 11.000 hi ha moltíssima diferència. I bé, ara mateix ens trobem també en què s'ha acabat el procés d'instrucció i comença el judici oral. Considerem que durant tot aquest procés ja estem patint una falta de garanties. Ens basem en que en el moment que se'ns va cridar a declarar el 2015 vam anar a declarar sense saber del que se'ns acusava. Ens basem també en que s'està fent cas omís de les reclamacions que estan fent els nostres advocats i que se'ns està posant en crida i cerca, jo ara mateix estic en crida i cerca i no es va notificar en cap moment els meus advocats. També volem destacar que el sumari del nostre cas no recull només els fets que van succeir durant la tancada del rectorat, sinó que recull tot un seguit de fets previs, en els quals participàvem estudiants i altres sindicalistes, i que aquest seguiment l'ha fet la seguretat privada de l'autònoma, que és la que paguem tots nosaltres. Aquest seguiment demostra l'existència d'unes llistes negres i demostra que si no se'ns hagués encausat per aquesta tancada, se'ns hagués encausat per algun altre motiu. Bé, la denúncia també descriu un pla criminal tal qual, que no té cap tipus d'objectivitat. Nosaltres les estudiants estàvem participant del claustre i el que estàvem demanant en aquesta tancada és que s'aprovessin o que es duguessin a terme les mocions que s'havien aprovat anteriorment.
Llavors veiem que al cap i a la fi tot és una persecució política cap a aquelles persones que volem canviar les coses, que el que s'està intentant fer és criminalitzar els moviments socials i de protesta. Nosaltres el 2013 demanàvem negociació i diàleg i la resposta que hem rebut és penal. Considerem, jo i les altres 26 persones, que la solució no és judicial, sinó que és assentar-nos per resoldre els problemes de manera constructiva i conjunta. En aquell moment, i ara mateix, seguim defensant les decisions preses democràticament al claustre. I la resposta que rebem de l'equip de govern anterior és que ens volen tancar la presó. És per això que exigim que el nou equip de govern desmenteixi el cas i faci cas a la moció aprovada al claustre que demana la nostra absolució. De la Fiscalia, bé, considerem que està completament embogida quan ens està demanant entre 11 i 14 anys de presó, més 9.500 euros per persona per una tancada al rectorat quan se n'han fet moltíssimes. Sí, la Fiscalia Espanyola, òbviament. Llavors, a banda d'això, volem agrair moltíssim tots els suports que hem rebut des de partits polítics com la CUP, Esquerra o En Comú Podem, les mocions que s'han aprovat als ajuntaments demanant la nostra absolució, centenars i centenars d'autoinculpacions, un manifest que han signat moltíssims professors que estan a favor de la democràcia interna de les universitats i, òbviament, la de tots els sindicats alternatius, organitzacions i assemblees de les quals formem part o no, i de la CAF, que és la Coordinadora d'Assemblees de Facultat de l'Autònoma, i del CPC. Bé, per finalitzar una mica la meva part, demanem que l'Autònoma retiri la responsabilitat civil que ens demana perquè creiem que és del tot innecessària, que la rectora, com a màxima representant de la institució, es proclami clarament, es posicioni clarament i de forma inequívoca a favor de l'absolució i de l'arxivament del cas i que porti el conflicte a l'espera política, que és d'on no hauria d'haver sortit mai. I demanem, òbviament, que la Fiscalia entri en raó i es retiri donant el cas per arxivat. I passo la paraula a la Marta. Gràcies. Bona tarda. Doncs estic aquí com a representant de CGT, però a més, amb totalment suport amb tot el grup encausat de 27 i més. Justament avui, bueno, nosaltres sabem, ho sabem perfectament, perquè amb la nostra història hem vist, que l'educació sempre ha estat el punt de mira del feixisme i aquest feixisme no sempre té, no sempre es visibilitza d'una manera explícita, no, sinó que a vegades agafa canals que són molt inesperats, com és en aquest cas. No? Avui justament a Catalunya hi ha diferents concentracions a diferents poblacions perquè fa 158 anys que va néixer Francesc Ferrer i Guàrdia. Nosaltres aquí a Reus no hem fet una convocatòria explícita per això, però sí que volem fer menció perquè Francesc Ferrer i Guàrdia, de fet, va ser afusellat per les seves idees per instaurar l'escola moderna i perquè l'educació arribés a les classes populars. Aquesta va ser la seva lluita. Llegiré un bocí perquè crec que té molta relació amb el que està passant amb el context que tenim actual. Un bocí d'un text d'ell. No? L'escola moderna pretén combatre quants prejudicis dificultin l'emancipació total de l'individu i per això adopta el racionalisme humanitari que consisteix a inculcar a la infància l'afany de conèixer l'origen de totes les injustícies socials perquè amb el seu coneixement puguin després combatre-les i oposar-se a elles. L'estudi de quan sigui favorable a la llibertat de l'individu i a l'harmonia de la col·lectivitat mitjançant un règim de pau, d'amor i benestar per a tots sense distinció de classes ni de sexes. Amb aquest esperit es va generar també la lluita de l'autònoma, una lluita que suposo que tothom compartim que és una lluita legítima des del punt de vista que en aquell moment es donava ja el procés de privatització de la universitat pública i que comportava que en 5 anys, això ha comportat que en 5 anys hagin augmentat les taxes universitàries un 128%. Per tant, això ha comportat una exclusió de les classes populars a l'accés a l'educació. En aquest context, legítimament, els estudiants i representants de sindicats combatius fan una tancada a l'Autònoma, una universitat que sempre ha estat context
de reivindicacions i de lluites. Doncs aquí la paradoxa és que és el govern de l'autònoma el que tira endavant una denúncia amb moltes falsedats i la fiscalia l'agafa i tira endavant una causa penal que comporta que la Cèlia i 24 estudiants més tinguin ara pendents aquests anys de presó, que són entre 11 i 14. A més, el secretari general de la CGT, que és l'Armengol Gassiot, s'hi suma l'ordre d'allunyament de l'autònoma, és a dir, ells també tenien ordre d'allunyament per a una persona que treballa allí, ell és professor, l'Armengol Gassiot és professor autònoma, comporta la pèrdua de la seva feina, igual que el membre del PAS, que també treballa allí, li comportaria la pèrdua de la seva feina. Aquestes, com s'inicia aquest procés? Com explica la Cèlia? Una denúncia de l'equip de govern on hi ha una protagonista especial que és la Sílvia Carrasco. La Sílvia Carrasco, membre d'Iniciativa, fa unes acusacions escollint a unes persones concretes que estan vinculades a moviments estudiantils i a moviment sindical. Per tant, aquesta denúncia no és una denúncia casual, és una denúncia de criminalització de la protesta. A més, és una denúncia que comporta la petició del fiscal, comporta també la protecció del capital, perquè aquest augment de taxes està completament relacionat i vinculat a la introducció de les empreses privades a fer negoci dins la pública. I en aquest cas, amb la connivència de molts equips rectors. Per tant, això s'ha de saber d'on ve, s'ha de saber que està totalment desproporcionat i s'ha d'exigir totalment, ara hi ha un altre equip de govern que amb declaracions verbals sí que ha dit que això no hauria d'haver arribat mai aquí. Però s'ha de moure, tal com deia la Cèlia abans, ha de retirar del tot la demanda civil que ara es tradueix en 14.000 euros, i a més ha de contribuir activament a desmuntar les falsedats, a desmuntar aquest muntatge de la policia i del jutge que incriminen a les... S'han de veure passos concrets perquè es desmunti aquesta falsedat. El que han de saber tota la gent encausada és que ens tenen a totes, que aquesta és una lluita legítima, és una lluita per totes, per als nostres fills i filles, perquè aquesta societat creixi amb igualtat de condicions per tothom, i no estaran soles i anirem fins al final amb elles. Bon vespre. Com que la Marta i la Cèlia podien parlar del cas molt més profundament, amb més profunditat i amb més coneixement de causa, i s'han extès molt, hem considerat que l'última intervenció havia de servir per fer... Vols el micro? No. Hem considerat que l'última intervenció havia de servir per fer una conclusió sobre el que està sent la repressió, com funciona, qui l'exerceix i quin és el seu objectiu. Davant de la repressió hi poden haver tres conseqüències. La primera és que ens guanyin i marxem cap a casa. La segona és que ens esperonin. I la tercera, que crec que fins i tot és la més perillosa de totes, és que es normalitzi. Darrerament, els darrers mesos, hi ha molta repressió en tots els nivells, a tots els espais. Ens estem acostumant a fer rodes de premsa per denunciar casos de repressió, per denunciar presos polítics, i crec que això és molt perillós que ho normalitzem. No és normal el que està passant ni el que ha passat els darrers anys, i el que ha passat sempre que hi ha lluita. Aquesta qüestió parteix de la mediatització del concepte de presos polítics, perquè actualment tenim presos polítics que tenen una situació o de poder o privilegiada, ja sigui perquè formen part del govern de Catalunya, com és el cas del senyor Junqueras i del conseller d'Interior, Joaquim Forns, o com és el cas dels Jordis, perquè són líders de moviments socials transversals. Aquestes persones que són preses polítics no podem convertir, ni amb aquestes persones ni a ningú com a pres polític o víctima de la repressió, els podem convertir en màrtirs, ni en tot cas, ni en cap cas com a instruments per poder negociar o com a instruments a poder utilitzar en un favor. Al revés, els presos polítics són les víctimes, l'esglaó més baix de la repressió. La repressió, seguint amb aquest fil, és el mecanisme que té el poder per garantir els seus privilegis i l'exerceix sempre que estan en perill, ja sigui per un col·lectiu concret
que vol emancipar o que vol denunciar la seva situació de desigualtat, com en aquest cas els estudiants, ja siguin les classes populars o les classes treballadores. I la repressió i el poder és intrínsec. Sempre que es té poder en el capitalisme hi ha situacions d'injustícia, sempre. Hem de veure que hi hagi qui hi hagi en el poder acaba exercint aquesta repressió. No oblidem que va ser iniciativa el partit de la senyora Sílvia Carrasco, protagonista d'aquesta denúncia, el primer partit que va enviar els Mossos d'Esquadra dintre d'una universitat en democràcia, o postfranquisme, diguem-ne com vulguem. Podríem semblar que les classes populars, que els moviments populars anticapitalistes, sempre tenim un discurs victimista, i no és així, en cap cas. Aquí no hi ha ningú que estigui espantat, no hi ha ningú que es queixi en aquest sentit. Simplement ens hem d'advertir de que la repressió l'exerceix qui ho fa amb un objectiu molt concret, i no els hi podem posar fàcils. Hi ha una situació de desigualtat que l'hem de denunciar sempre. Posem un exemple que aquests dies, no sé vosaltres, però a mi m'ha posat la pell de gallina. Senyor Manuel Sánchez Corbí, no sé si el coneixeu, si us sona pel nom, és un coronel de la Guàrdia Civil, sentenciat a 4 anys de presó i a 6 anys d'inhabilitació per torturar joves independentistes bascos. Aquesta persona ara mateix està exercint en el seu càrrec i ja ens ha dit, a tots els que estem aquí, que aniran porta per porta tothom que hagi tingut alguna relació amb l'1 d'octubre. No sé vosaltres, jo això m'ho prenc com una amenaça. Què ens passaria a nosaltres, què em passaria a mi ara, si responc a aquesta amenaça amb una altra amenaça dient-li que no pateixi, que l'esperem darrere de les portes? Si ho fes, segurament tindria molts problemes. Per tant, hi ha una situació de desigualtat. Per tant, no podem normalitzar aquesta repressió en aquest sentit. I això, només hi ha una solució, abans ho deia. O perdem i marxem, o ho normalitzem, o ens esperonen. Doncs ens hem d'esperonar, no sé com ho veieu. Si ens volen ofegar econòmicament, haurem d'omplir les caixes de resistència, de molta solidaritat. Si ens volen a casa, haurem d'omplir els carrers, com aquí, que hi ha més gent davant que darrere ara mateix, perquè no s'hi cap. Si ens volen amagats, haurem de sortir, haurem de donar la cara. Si ens volen espantats, ens haurem d'unir. Si ens volen amb por, haurem de somriure, que és el que sabíem fer. Per tant, no és que siguin més de 27, som solidaritat a cabassos, som molta solidaritat, i la portarem fins a les últimes conseqüències, per tots els mitjans. Hem de donar tot el suport, en totes les maneres possibles, cadascú en la mesura que li sigui possible, però hem d'estar tots a una, hem de donar suport, i des d'aquí crec que tota la gent de Reus, que últimament en sabem moltíssim, hem de posar el colze, hem de posar l'espatlla i hem de posar el cos si fa falta a partir d'ara. Bé, jo només volia finalitzar donant les gràcies de part meva i, òbviament, de la resta d'encausades, que n'hi ha alguna més per aquí. I bé, nosaltres, unes quantes de nosaltres ara mateix estem en cerca i captura, segurament a la que ens hagin agafat a nosaltres posaran a la resta de companyes. Per tant, com bé ha dit l'Edgar, necessitem solidaritat, hi haurà més concentracions, se'ns pot seguir per tot arreu, òbviament, i bé, que moltes gràcies a totes. Si hi ha alguna pregunta... I bé, si algú té algun dubte o necessiteu algun aclariment, ara és el moment. Digue'm, perdona? El van agafar i el van deixar al cap d'unes hores després d'haver-li notificat... Sí. El problema una mica de tot això és que se suposa quan et posen en crida i cerca t'han d'avisar, o han d'avisar els teus advocats, en aquest cas, per res del món. A Saco Paco, exacte. Vale? Molt bé. Moltes gràcies. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes.